Nosaltres volem que s'aprovi, és a dir, que es presenti a aprovació durant aquesta setmana. Aquesta setmana aquest PDU ha d'estar aprovat. Convoquin, si no, nosaltres prendrem altre tipus d'accions. Quines? Ja les direm. Així de contundent s'ha mostrat l'alcalde de Salou, Pere Granados, minuts després del ple extraordinari d'aquest dimecres. Segons ha pogut saber TAC12, s'està treballant perquè el ple del Consorci del Centre Recreatiu i Turístic es reuneixi aquest mateix divendres, tot i que encara es desconeix l'ordre del dia de la reunió. Tot plegat ha estat després d'un ple salouenc on tots els grups han donat el seu suport a una declaració institucional que reclama l'aprovació immediata del Pla Director Urbanístic per part del CRT. Segons el text aprovat, la demora en l'aprovació del pla posa en perill la inversió del projecte Hard Rock al territori. També desvincula la seva aprovació de la polèmica al voltant del sistema de redistribució fiscal acordat l'any 2012, que diuen no es veurà afectat per la nova ordenació urbanística imposada per la sentència del Tribunal Superior de Justícia de l'any 2020. Per tot això, es manté la posició de Salou de negar-se a canviar els estatuts vigents i s'insta a la Generalitat i a l'Ajuntament de Vilaseca a complir-los. Resulta avui totalment incomprensible que algunes institucions que formen part del Consorci, l'Ajuntament de Vilaseca i la Generalitat, que ja van aprovar el PDU definitivament l'any 2016, abans de la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, ara, en aquests moments, plantegessin modificacions referents a la distribució dels tributs en el Pla d'Urbanisme, Pla Director d'Urbanisme i en els Estatuts. Des de tots els grups municipals de Salou s'ha donat suport a aquesta declaració institucional, apel·lant en les seves intervencions al seny i a la negociació, però això sí, dient que aquesta aprovació del Pla Director Urbanístic no es pot demorar més perquè pot posar en risc la inversió final. I és que l'esperit majoritari de tots els grups presents ha estat el de buscar un consens en aquesta qüestió, però sempre vetllant pels interessos de Salou i perquè la normativa vigent garanteixi la inversió projectada. En tot cas, si es decideix canviar els estatuts, si hi haguessin reunions i reunions i se decideixin en aquell moment canviar-los, en cas, hauria de ser en detriment dels interessos del nostre municipi. L'inversor necessita seguretat jurídica. I aquesta seguretat ens la dona el marc normatiu actual. I per tant, el que hem de fer és mantindre aquest marc normatiu actual i sense demorar més, perquè no podem demorar més. Necessitem immediatament que s'aprovi el PDU, perquè si no, al final marxaran. Ara, doncs, caldrà veure si el nou pla arriba finalment a votació en el plenari d'un consorci que, recordem, conformen els ajuntaments de Salou i Vilaseca i la Generalitat.